Bona tarda, benvinguts a l'Institut. Sort que el manual és d'estil de redacció i edició de textos, que l'estil de presentació d'un text, d'un manual, d'un llibre, no està inclòs, de manera que puc fer la presentació com vulgui. Per tant, no em direu si cal anar per aquí o per allà. A l'Institut se n'han presentat uns quants de manuals d'estil, de diaris, de la corporació i, clar, naturalment, també el nostre, que ja porta 4 edicions i aquesta, que és digital, doncs és la 5ª. Que tots acabarem, malgrat que a mi en particular m'agrada tenir un llibre a les mans, però, clar, la comoditat de poder accedir a textos, els que siguin, la gramàtica, el diccionari, d'una manera fàcil i poder fer cerques, com passa amb el manual d'estil, doncs penso que acabarem tots digitalitzats en aquest sentit. És un goig poder presentar aquesta 5ª edició. Es pot dir que és la 5ª? És la 5ª, especialment. Que a més és la 5ª i serà sempre la 5ª, perquè això és molt agosarat dir, però com que ja s'esmenta que s'ha posat al dia respecte de la 4ª i se seguirà posant al dia quan calgui, doncs clar, no posar al dia un text, encara que estigui penjat, vol dir que és el mateix modificat. Això és com les noves edicions, les reimpressions i noves edicions, en aquest cas concret. Doncs bé, aquí tenim els autors que parlaran a continuació, que ens explicaran la importància que ha tingut fins ara. És obvi que l'Institut ha tingut un manual d'estil, que no n'hi ha prou en confegir el diccionari, la gramàtica, les gramàtiques, l'ortografia, etc., sinó doncs, com cal que l'Acadèmia de la Llengua escrigui i com cal que els traductors, els escriptors, els correctors tinguin aquesta referència de la millor manera de poder redactar, traduir, corregir, escriure, etc. Jo diré poca cosa més, només que estic molt content, tinc ganes de poder-hi accedir, malgrat que, doncs, com passa sovint, els que hem après el català doncs, a salt de mata, quan no tocava, quan teníem certa edat, ens fa, almenys a mi, ens fa una mica de cosa això d'haver de consultar textos normatius, encara que siguin suaus, com un manual d'estil, que no és com una gramàtica que diu què és allò que has de fer i què no és allò que no has de fer. Per tant, doncs, felicitats a Josep Maria Mestres, que fa molt de temps que hi treballa, a Joan Costa, a Mireia Oliva i a Ricard Fiter. L'ordre de presentació és el següent, donaré la paraula primer a Josep Maria Mestres, que explicarà com funciona l'espai web, que segurament, si alguns de vostès ja el podran des d'aquí mateix consultar-ho, no sé si des dels mòbils. També. Sí, doncs endavant, potser poden seguir l'explicació amb aquesta consulta. Endavant, Josep. Molt bé, un poc més. Gràcies. La primera cosa que voldria dir, unes qüestions prèvies, és doncs, deixar constància d'un record molt afectuós a la Mireia Oliva, que està en un viatge familiar i no ha pogut ser aquí, però per nosaltres hi és. I també donar l'agraïment a Eumo Editorial i especialment a la Montserrat, a la Montse Ayats, que és la que ens va facilitar els fitxers de la 4ª edició del manual d'estil, que és sobre la qual està basada aquest espai web. També vull donar les gràcies a la Mireia Trias i a l'Ariadna Font, que són les dues col·laboradores que ens han ajudat tant a muntar tota aquesta estructura com a posar les esmenes, les petites correccions que hem anat posant dins dels capítols, dins dels PDFs, que de vegades era una mica complicat perquè és un text maquetat i que no es deixa tocar gaire, però que finalment doncs, sembla que ens n'hem sortit, ja ho veureu,
I també en Santi Muixac, que és el cap de recursos digitals, que és el que ens ha fet la proposta de disseny d'aquesta edició i sobre la qual nosaltres doncs, hem treballat i hem posat tots els capítols, etc. I finalment també, per descomptat, a l'Institut d'Estudis Catalans, que ens ha acollit aquesta obra, i el president, que ha pogut avui venir aquí a presentar-lo, i a vosaltres doncs, per haver vingut. La primera cosa que us voldria dir pel que fa a aquest espai web, l'adreça, malauradament no es pot llegir, és estil.llocs.iec.cat, no patiu, això ja... Després, quan busqueu manual d'estil, suposo que us sortirà aquest enllaç. No és una adreça gaire llarga, en qualsevol cas. I des d'aquest matí, des de quarts de 10 del matí, doncs que ja s'hi podia accedir lliurement. Ens hem estimat més que ja funcionés perquè així podíem fer proves i assegurar que ara a la tarda no ens trobaríem que en el moment de començar, clanc, es queda petjat. No? La primera cosa que veiem quan entrem en aquest espai web és això, la portada. Que aquí, es veu una mica més en els ordinadors, però hem augmentat aquí la pantalla a veure si es pot veure una mica, es poden veure una mica aquestes lletres de color gris. Això seria la portada, que quan l'anomenem li diem portada, tot i que amb els sistemes d'ara diuen que les pàgines web doncs, han d'anar amb el ratolí, amb l'escroll, la rodeta del ratolí. És a dir que, de fet, a sota de la portada hi ha tot el manual. Bé, ja ho anirem veient, això començaria. Bé, tornem a dalt per això. Però bé, la primera cosa que tenim, quan mirem la portada, és el que en diem la barra superior, que és aquesta primera fila de dalt. El logotip del manual permet tornar sempre a la portada. Sempre, estigueu on estigueu, si un dia esteu perduts, però veieu el logotip, toqueu el logotip i torneu a la portada. En qualsevol cas, les altres opcions que tenim, us les llegeixo perquè aquí no es poden veure, no crec que les pugueu llegir des d'on seieu. Presentació, és la presentació del president de l'Institut, el pròleg a l'edició digital, que l'hem fet els autors, les instruccions pel maneig, hi ha unes instruccions personals on recordeu aquell dia que es va dir o que no es va dir, o no vaig poder assistir, doncs aquí s'explica com es pot fer servir aquest espai web per anar amunt i avall. Després hi ha el que en diem continguts nous, que ja ho explicarem. A continuació, els crèdits de l'obra, i tenim encara dues coses, un és contacte, que també ja l'explicarem, i un menú que es diu sumari. Amb aquest sumari, només que hi passeu el ratolí, es desplega la llista de tots els capítols i índexs, només els capítols i índexs, no és tot el que hi ha en aquest. Podríem dir l'accés més ràpid, allò que dius, sé que vull anar al capítol 12, doncs ja directament aquí, en comptes d'haver anat tirant pantalla amunt, doncs ja podríeu accedir directament. Això, així que aparteu el ratolí, desapareix. I l'última cosa que queda en aquesta barra superior és una lupa que serveix per fer unes cerques determinades que us explicarem també. A més de la barra superior, tot això que hi ha aquí dalt a la barra superior en diem menús, tot i que de vegades simplement és un document. El que es desplega, per exemple, la presentació del president de l'Institut, doncs és només el seu text. No, però per defecte diguem que diem menús. Aleshores, si comencem ja a baixar, si comencem ja a entrar al manual, la primera cosa que ens trobem són uns títols, així amb lletra més grossa, que van de cap a cap, que són les parts del manual. Si us en recordeu del manual d'estil en paper, tenia diferents parts. No aquesta, aquesta no existia. De fet, si tires una miqueta més avall, sortirà la d'aquesta. Aquesta sí que ja existia en paper. Primera part, l'obra. Doncs hem mantingut aquesta mateixa estructura i a més hem intitulat les parts que no tenien títol, per mantenir una estructura sempre homogènia, coherent. I a sota de aquestes parts també en diem categories nosaltres. I de cada bloc d'aquests, que això és un quadradet, quan ho vegeu a l'ordinador veureu que és un quadradet amb un títol i una mica de text, això són les entrades pròpiament d'aquest espai web, que corresponen als capítols, als índexs i als altres documents que hem afegit per completar tot el manual. I finalment, quan entrem en un capítol qualsevol, apareix sempre a la dreta un altre menú, que aquest no desapareix, es queda aquí,
que conté tots els títols, aquests que estan en negreta són les parts, els títols de les parts, i tots els documents, no solament els capítols. Fixeu-vos que a la part d'inicis hi ha fins a 6 documents diferents, per tant, que no surten en aquella llista només de capítols, però aquí sí que hi surten, aquí hi ha tota la llista completa, és el que seria, per dir-ho així, com l'índex general de capítols, de parts i capítols. Que també, això són enllaços, és a dir, des d'aquí podeu anar al capítol corresponent o a la part corresponent. Quins són els eixos principals d'actuació que ens han mogut en vista d'aquesta cinquena edició? Doncs els que ens van moure també per la tercera i per la quarta, però bàsicament en aquell moment va ser la tercera que hi va haver el canvi més important. Un respecte rigorós als fitxers de la quarta edició, és a dir, els fitxers que us trobareu aquí, si tires una mica més avall, veus, per exemple, aquí tenim el PDF corresponent al capítol que era el 3, aquest, sí. Doncs aquest és exactament el fitxer que ens va lliurar EUMO de l'última edició, de la quarta edició, només que veureu que hi hem afegit, si vols entrar, em sembla que era el 8 que havíem preparat, per veure en els PDFs, que, com que hi hem pogut entrar, hem fet el que diríem la introducció de la fe de rates o d'aquestes correccions petites que havíem anat acumulant al llarg d'aquests 10 últims anys. Llavors, la manera d'indicar-ho, en comptes de fer una llista de fe de rates que hauria estat molt pesat de consultar, fem la correcció directament sobre el text, aquí, per exemple, i amb aquest fons groc, aquí avisem que hi hem fet un canvi. És a dir, si algú té l'edició en paper i la mira, veurà que aquí deia una altra cosa. Ja no me feu dir què hi deia, aquí ara hi diu l'Hospitalet de l'Infant, però no sé què hi deia, amb el paper, Però bé, en qualsevol cas, sempre que vegeu una, encara que sigui un apòstrof, de vegades hem corregit un apòstrof també, això és vici, vici de professió, doncs també veureu el fons groc. Doncs quan vegeu el fons groc vol dir que el llibre no hi diu el mateix. Potser, per exemple, hi ha un apartat que hi falta l'apòstrof amb un text que està en versaleta, no sabem per què, i la feinada que vam tenir per posar aquest apòstrof, la màquina no es deixava, vull dir que de vegades fa el que vol. Al final la vam enredar i copiant un altre apòstrof d'un altre lloc ho vam poder enganxar allà. En qualsevol cas, això seria, diguem, la fe de rates incorporada. Per tant, us estalvieu la fe de rates. Fixeu-vos que hi ha una disposició agrupada dels fitxers de la mateixa entrada, concretament ara veurem el capítol 16. Si anem al capítol 16, si heu pogut consultar o si teniu el manual d'estil en paper, la quarta edició, sabeu que, a més, hi havia un CD-ROM. Aquest CD-ROM contenia dos fitxers, un que s'anomenava apèndix, que eren textos afegits, eren ampliacions, i un altre que es deia diferències, que eren diferències respecte a la tercera edició en aquell moment. Llavors nosaltres el que hem fet quan hem construït cadascuna de les entrades de cadascun dels capítols és disposar els tres fitxers que afecten aquell capítol, sempre d'esquerra a dreta. És el primer és el text del capítol en el manual d'estil, el segon és el de l'apèndix, i el tercer és el de diferències. No sempre hi són tots tres, hi ha els que hi ha, naturalment, segons el que hi havia en el CD-ROM. Però en qualsevol cas aquí els teniu junts, no us heu d'anar a buscar. Tot i que per aquesta fidelitat que us deia a l'obra original, al final de tot, si baixes per la dreta, això, al final de tot, fixeu-vos que hi ha CD-ROM de la quarta edició, i aquí teniu els dos fitxers, a més. És a dir, hem mantingut el contingut del CD-ROM en una part pròpia, i amb els dos fitxers separats, en aquest cas, doncs que també els podeu consultar si els voleu consultar sencers, perquè nosaltres el que hem fet és obrir aquests fitxers, partir-los, segmentar-los, i cada, el que corresponia a cada capítol doncs ho hem anat posant a cada capítol. Què més? I finalment, mira, ja estem bé aquí on som, clar, no volíem tampoc que el manual d'estil fos només una obra històrica que a més ja tenia 10 anys, ja té 10 anys, i que doncs cada vegada s'anirien veient més, sinó que hem pensat que ja que esmenàvem el contingut dels capítols en aquesta fe de rates, que de vegades és una mica més que una fe de rates, però bé, doncs això ja ens obligava a fer una cinquena edició, això no ens permetia fer el que havíem pensat inicialment, que era simplement penjar la quarta edició. Clar, des d'un punt de vista formal i legal, si tu esmenes un text, encara que sigui una edició corregida, és una nova edició, per tant això ja ens portava a haver de fer una nova edició.
vam dir, home, però és que no solament tenim aquestes petites esmenes, sinó que tenim altres coses, tenim textos que estan actualitzats per un motiu o un altre, ja ho explicarem, o que fins i tot no substituir un capítol sencer, això no seria pas el cas, però en alguns casos fragments de text que evidentment ja han quedat obsolets, com la llista de bibliografia, que ho hem solucionat d'una altra manera. Llavors, en aquest apartat de continguts nous, fixeu-vos que cada vegada que s'afegeix un contingut es posa la data, aquí ja en teniu tot un munt de continguts nous en el moment de sortir, i aquí es posa o aquest fitxer, de més a més, o bé remissions a altres obres que o bé són les obres normatives, perquè clar, hem de tenir en compte que el manual d'estil és d'abans de la nova ortografia, d'abans de la nova gramàtica, per tant, clar, això ens obligaria a repetir, a repassar absolutament tots els textos i això és impossible, això sí que ja no ens hi veuríem amb cor. Per tant, el que hem fet és, quan hi ha un capítol en què sabem que la normativa actual doncs l'afecta d'alguna manera, hem posat una remissió, aquí no es veu gaire, però diu pel que fa a la normativa de l'Institut d'Estudis Catalans sobre el lèxic, tal, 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 vegeu, i remetem al capítol o a l'apartat en què es tracta d'aquesta qüestió en l'ortografia o en la gramàtica, amb un enllaç. De moment, a l'ortografia només podem fer l'enllaç a un PDF que és de tota l'ortografia i a la gramàtica només podem fer remissió a la gramàtica essencial, perquè la gramàtica grossa no està penjada. Però bé, això ja ho anirem canviant a mesura que aquestes coses es pengin i hi hagi més possibilitats d'accedir-hi. I després, aquí veieu que hi ha dos paràgrafs, el segon paràgraf, llavors fem remissió als documents que tenim penjats a Critèria, que és, ja sabeu que és aquest espai web de correcció de l'Institut, que és una mica com el llibre d'estil, aquest sí, passat pel filtre de la filològica, per tant, el manual no, el manual és culpa dels autors i prou, però aquí en tot el que hi ha Critèria en principi ha passat per la secció filològica i ells han dit la seva i s'ha esmenat el que ha convingut. Doncs si hi ha un capítol, per exemple, la llista d'obres de consulta que tenim per la traducció i la correcció en català, doncs el tenim actualitzat sempre a Critèria i llavors el que fem aquí és directament un enllaç a l'entrada de Critèria on se'n parla. No sé si podríem enllaçar-hi, aquí, aquest del lèxic que era... No, era una altra cosa. Hauríem d'anar al 23, potser? Bueno. Sí. Era, clar, en el lèxic, en el capítol del lèxic, la qüestió dels noms científics dels éssers vius, que es repeteix en altres capítols que surten en altres llocs, doncs bé, el que fa és això, anar directament a l'entrada i llavors allà es pot consultar el que sigui. Ja ho mirarem en el 23. Entra-hi un moment, que així ho veurem. Que és la bibliografia de consulta. Doncs, aquí baix tenim l'enllaç a obres, és a baix de tot, obres aquestes que estan en línia. Es veu més bé Critèria que el manual, eh? Sí. Bé, doncs veieu, obres i altres recursos en línia. I aquí tenim un fitxer a la dreta, que si l'obres, aquí hi ha la llista actualitzada en la data que porta aquí dalt. No sé, veus la data, tu, quina data diu? 28 de febrer d'aquest any, és a dir, fins al 28 de febrer, totes les obres, tots els llibres, llibres que hi ha per la traducció o la correcció en català i amb els enllaços actualitzats, que cada any ens costa uns quants dies de feina tornar a revisar tots els enllaços perquè és un desgavell internet en aquest aspecte. Doncs bé, aquí hi ha tota la llista actualitzada. Aquesta llista va partir justament de la del manual de l'any 2009, per tant, és actualitzada, però ja no ens cal tornar-lo a posar al manual perquè el tenim aquí i a més sabent que ens l'estan actualitzant automàticament, se l'estan actualitzant permanentment. Molt bé, tornem enrere. L'extensió actual de l'obra, això és només una curiositat. Actualment aquest espai web té l'equivalent a unes 1.601 pàgines si fossin en paper, en total. Tingueu en compte que el manual a la quarta edició hi havia 1.496 pàgines. Per tant, ha crescut exactament de 105 pàgines, diguem, brutes, perquè, esclar, l'índex analític, per exemple, el tenim actualitzat, aquest sí que el tenim actualitzat i ja està penjat, això és el final de tot, si ho vols, sí, entra-hi.
Aquí l'índex analític, doncs bé, aquí baix de tot tenim aquest fitxer que de fet és un PDF, però és un PDF d'un Word, que és el Word que anem actualitzant cada vegada que afegim una cosa, que es corregim, que detectem una referència que no funciona, que no està bé, que és incorrecta, ens ho hem anat esmenant, i llavors aquest document és un dels pocs que permanentment estaran actualitzats, l'índex analític, perquè a mesura que anem afegint documents, per exemple, a la part de continguts nous, evidentment les referències corresponents al contingut d'aquell document també apareixeran en l'índex analític. És a dir, que una recomanació que sí que us podem fer és que si de tot el que hi ha aquí, potser val la pena descarregar l'índex analític i tenir-lo imprès per fer les cerques a mà, per dir-ho així, perquè això sí que estarà sempre actualitzat i sempre ens remetrà a totes les parts d'aquest espai web. Què més podem explicar d'això? Ah, la correcció del text, ja ho he avançat una mica. Damunt mateix del text del PDF, amb un fons en color, hem fet aquestes esmenes de la fe de rates durant tots aquests anys, però evidentment tot això abans de la nova normativa. No hem pogut, evidentment, adequar a la nova normativa els capítols del manual, perquè això hauria estat una feina ingent que no sabem si tampoc si ho hauríem pogut fer materialment, si s'haurien deixat els PDFs aquests remenar tant, i d'altra banda potser tampoc no té massa sentit. Ja rematem els capítols de la gramàtica, de l'ortografia que convenen, pel que fa a la doctrina, per la resta, doncs, hi ha uns quants diacrítics de més, tampoc no crec que ningú s'equivoqui, sobretot perquè això està pensat per professionals de la llengua. Llavors, els capítols que poden estar afectats per algun canvi de normativa, anem al capítol 15, remetem a una o diverses remissions, o bé a l'ortografia, o bé a la gramàtica, o bé fins i tot al diccionari normatiu en el cas del lèxic, que és aquest capítol, que em sap greu que no pugueu veure, però al primer paràgraf hi ha les tres remissions, a l'ortografia, a la gramàtica i al diccionari. En el diccionari és una remissió genèrica, perquè l'únic que volem dir és que compte que amb tots aquests canvis ortogràfics doncs han canviat moltes paraules i per tant s'han de buscar el diccionari, no podem resoldre aquí directament. I a baix veieu una referència, aquí no sé què explica, els noms dels éssers vius que hem dit abans, d'acord. Pel que fa a l'actualització de l'obra, la posada al dia la fem mitjançant l'apartat aquest de continguts nous, de cada capítol, índex o entrada general. Qualsevol entrada, si a sota veieu continguts nous, doncs vol dir que hi ha informació que us pot ajudar a actualitzar la informació que tenim aquí. Les anirem penjant per ordre cronològic invers, és a dir, sempre tindreu últimes en primer lloc, perquè doncs, de vegades hi haurà versions actualitzades del document que ja hem penjat una vegada, com pot ser l'índex analític. A més a més, ara ho veurem, els capítols els podrem anar ampliant o esmenant quan sigui possible o recomanable, i tingueu en compte que els autors ja ens estem fent grans, també ja tenim una edat. Però bé, sempre que puguem fer una remissió a una obra de referència que realment, perquè és normativa o perquè és, en aquest cas, critèria, que d'alguna manera doncs, també ha passat pel filtre de la secció filològica, doncs ho farem, perquè no cal tornar a escriure allò que ja està escrit. És a dir, el capítol de majúscules, per exemple, a Critèria, és on vam desenvolupar absolutament el que hi havia, absolutament, vull dir així, en gros, el que hi havia en el manual d'estil, i en aquests moments són els criteris més extensos que existeixen per la llengua catalana d'ús de majúscules i minúscules. I a més han passat el filtre també de la filològica. Vull dir que fins que no hi hagi una normativa oficial de la secció filològica sobre majúscules i minúscules, aquests són els criteris que apliquem a tots els textos de l'Institut. Per tant, és una bona referència. I després, a dalt de tot, hem vist que a la barra superior hi havia aquest apartat continguts nous. Aquest apartat, si fes un clic, s'obre? Sí. Bé, no es veu gaire, hi ha una taula, fixeu-vos que diu any 2009, i tota una colla de files que són tots els capítols, totes les actualitzacions, diguem, actualitzacions, ampliacions, esmenes, el que sigui, que podem trobar al final de qualsevol capítol. Per què ho hem posat aquí? Perquè això d'alguna manera està repetit. Perquè quan nosaltres entrem al manual d'estil, no hàgim de passar capítol per capítol a anar mirant a veure on hi ha continguts nous. És a dir, la llista de continguts nous sempre ens apareixerà aquí.
Llavors dius, a veure quines novetats hi ha. Pam, vas aquí i llavors, com que està sempre per ordre cronològic invers, pots veure si s'ha actualitzat, jo què sé, el capítol, doncs el de això, l'índex analític, o si s'ha actualitzat la llista dels noms de municipis dels Països Catalans, que aquesta no el teníem preparat el document encara prou i per això no l'hem pogut penjar, o el de les comarques, que són els documents que estaran permanentment actualitzats. I després hi ha altres obres, altres fitxers que puguem posar. Però fins i tot, com que en aquesta graella el que expliquem, diem la data i diem a quin capítol afecta i expliquem una mica si són fitxers nous o si són remissions a altres coses, doncs, altres documents, doncs ja d'entrada podem saber si és un tipus de novetat que ens interessa d'anar a mirar o no. A més, hi hem posat entre parèntesis, a la dreta, a la columna de la dreta, que és més ampla, hi hem posat entre parèntesis els descriptors més interessants de la novetat aquesta o de la remissió aquesta, i que no figurin en el títol del capítol. Per què? Perquè el que no hem pogut aconseguir, sembla que encara els mitjans tècnics això no ho permeten, és tenir un cercador que entri dins dels PDFs i pugui buscar exhaustivament. Això no hi és. O sigui, el més exhaustiu que tenim ara mateix en el manual d'estil és l'índex analític aquest actualitzat que hem dit. Però sí que sempre que estiguem en una pàgina d'aquestes o tenint en compte que tot això és una tira llonga i tot ho cerca el cercador aquest de la lupa que hem vist a dalt, si vols pujar a la lupa. Aquí, per exemple, si posem, no sé, ara ja, per exemple, Barceleta. No sé. Clar, no tenim cap capítol que es digui Barceleta, tenim el de tipus de lletra. Però aquí ja, fixeu-vos, quan hem posat Barceleta, ja, bueno, aquí ja ens ha adreçat directament al capítol. Aquí ja ens diu que el capítol de tipus de lletra ja es parla de Barceleta. On se'n parla? Doncs se'n parla o bé el text introductori del capítol, que està tret del manual, si existeix, i aquí hi ha el sumari de tot el capítol, que també aquí també explora el cercador, i els peus d'il·lustració o bé en els continguts nous, és a dir, tot el que és HTML. Però si estem justament en continguts nous, llavors fent només, aquí m'he equivocat perquè t'he fet buscar Barceleta al cercador de la lupa, però si estem a continguts nous, amb control F, llavors sí que podem buscar Barceleta i veurem que ens troba que en el capítol de tipus de lletres una de les remissions o un dels documents... Sí? Apareix o no? Ah, no, Barceleta no hi surt. Ah, i Barceletes? Tampoc. A veure si hem posat Barceletes en comptes de Barceletes. Sí, potser hi diu Barceletes. No? Ah, doncs no sé. Per exemple, noms científics. Noms científics. Veieu? Aquí ja ens avisa, el primer que ja l'ha trobat, n'hi ha més, diferents capítols, on aquest afegitó o aquesta remissió afecta els noms científics. Per tant, si el que ens interessa són els noms científics, encara que no figurin el títol del capítol, doncs mitjançant aquests descriptors que nosaltres bonament hem posat per ajudar a la cerca, doncs ja sabem a quin capítol hem d'anar. Perquè, esclar, els capítols són molt extensos, tracten de moltes qüestions, i, clar, posar només que hi ha una remissió a un document, jo què sé, de criteri, doncs no n'hi ha prou. Volem saber aquest afegitó o aquesta remissió en quin sentit... En quin sentit o... No, perdó. O en relació amb què? Amb què es fa? Bé, i finalment parlarem de les estructures d'accés. Sí, deixem una miqueta d'aigua. Perdoneu, eh? Les estructures d'accés són tots els mitjans de què disposa aquest espai web per poder accedir a la informació que conté. Llavors, la primera estructura d'accés és l'índex general de l'obra. Aquí sí que no hi ha hagut cap canvi. Entrem a l'índex general, és igual agafar el del llibre que agafar el de l'apèndix, és el mateix text. Llavors, com sempre, doncs aquí podem fer amb control F buscar qualsevol cosa. Com que l'índex general conté tots els nivells d'apartats i subapartats, és fàcil que el descriptor, aquest terme que busquem, el puguem trobar dins d'algun dels capítols. Aquí sí que està cercant, va contra tot el llibre.
L'altra estructura d'accés important és l'índex analític, que ja n'hem parlat. L'índex analític, aquí sí que ens interessa anar directament al document nou, el que tenim actualitzat. Aquí, si l'obrim, doncs bé, trobareu aquest fitxer que és en Word, ves fins a la primera pàgina del text, això, que era l'original, de fet, de l'índex analític que hi ha en paper, però doncs, actualitzat amb tot el que s'ha hagut d'esmenar o afegir. Aquest índex, de moment, remet tant el que és el llibre en paper com el contingut del CD-ROM, i ara també hi afegirem els descriptors corresponents a aquests documents nous que anem afegint, perquè pugueu també, us pugui també dir, ep, allà hi ha alguna cosa, us pugui remetre també en el que són continguts nous. Els continguts nous, aquí en l'índex, el que portaran serà una CN, una sigla CN majúscules, que voldrà dir contingut nou, i llavors la referència corresponent, que ja veurem com la fem. Una altra estructura d'accés és el sumari de la barra superior, que és aquest que hem vist, que quan passem el cursor, pam, ja es desplega. Però si marxem d'aquí de la llista, desapareix. Vull dir, aquest és una mica empipador perquè et fa això. Però bé, així per accedir directament a un capítol i no haver de passar pantalles i pantalles i pantalles, doncs això és molt pràctic. També és molt pràctic, deixem aquest, això, aquest sumari ja més detallat, que conté totes les entrades i totes les parts, que aquest sí que no es mou, però amb aquest hem hagut d'entrar abans amb alguna entrada, hem hagut d'entrar. Llavors ja es desplega aquest i ja no s'amaga. Llavors des d'aquí també podeu anar a qualsevol capítol. I com sempre, allò que us he dit, si en algun moment voleu anar una altra vegada a la portada, l'únic que heu de fer és fer un clic en el logotip del manual. Després, una altra estructura d'accés que ja hem vist són els continguts nous. Els continguts nous, aquesta llista, aquesta taula, ens permet de poder veure tots els continguts nous que conté l'espai web. Tots, cronològicament, disposats a l'inrevés, i en el text d'entrada d'aquest, el davantal aquest de continguts nous, explica que quan s'actualitzi un fitxer que ja s'ha actualitzat alguna vegada, el que veurem és que el fitxer anterior, la versió anterior, quedarà de color gris, és a dir, ja es perdrà l'enllaç, ja no hi haurà enllaç, perquè el que valdrà serà l'enllaç de la versió més nova. Ara no n'hi ha cap d'aquests, si ho busqueu no n'hi ha cap, tots són acabats de fer, i per tant no n'hi ha cap, però això es anirà produint a mesura, si tot va bé, a mesura que anem posant actualitzacions i ampliacions. I finalment, l'última cerca era aquesta que us dèiem de la lupa. Amb un capítol, ves amb un capítol qualsevol, amb un capítol qualsevol, torno a insistir una mica l'estructura que té, que és la que ens va proposar en Santi Muixac, hi ha el títol del capítol, hi ha el text introductori del capítol, si el capítol en tenia en la versió en paper, si no ens l'hem inventada, bueno, l'hem generada, i després hi ha el sumari, que el sumari arriba fins al nivell segon, fins al tercer nivell d'apartats normalment, o bé en el cas del capítol aquest de la partició la separació de mots només té un nivell i per tant no hi ha problema. I després a sota tenim els fitxers, en aquest cas només un, i més avall si n'hi ha continguts nous. Doncs amb el cercador aquest de la lupa el que cerca és tot aquest text, que tot això és HTML. Cerca tot el que és HTML, el que és PDF no. I res més, moltes gràcies, esperem que en feu un bon aprofitament i torno la paraula al president per continuar la sessió. Gràcies. Moltes gràcies. Ara el senyor Ricard Fiter, que és també coautor de l'obra, ens parlarà sobre l'aprofitament de l'obra en els mitjans de comunicació. Parlaré des d'aquí, se sent, parlaré des d'aquí. Bé, jo us parlaré des de la perspectiva d'algú que s'ha passat la vida treballant en mitjans de comunicació i aleshores doncs, es troba amb una pantalla, és a dir, que treballa des d'una pantalla
i que ha de donar resposta bastant ràpida, bastant immediata als problemes que se li presenten. No? Llavors, aviam, el fet que un manual d'estil, que un diccionari aparegui en línia, ja és una gran notícia pels que treballem en aquestes condicions, diguem-ne, no? Perquè actualment, si no estàs en línia, és com si no existissis. De la mateixa manera que els cantants, els actors i els periodistes diuen que si no surten per la televisió no existeixen, doncs en el cas de les hores de consulta passa el mateix. És a dir, en la mesura que no estan en línia o es deixen de consultar, sobretot en aquells àmbits o en aquells centres de treball on s'ha d'anar molt de pressa, com és el cas d'un diari. Per tant, en fi, celebrem com una gran notícia aquest fet, no? Una obra que bé, es va començar a gestar als anys 90, la primera edició és del 95, se n'han fet 4, l'última és del 2009. Clar, llavors, el fet... L'obra, com sabeu, té una part que serveix per sempre, diguem-ne, i una que no, una que és actualitzable. No? Llavors, clar, la part actualitzable, com ha explicat ara el Josep Maria, doncs l'anem complementant fent remissions a obres més recents i potser també fent-hi aportacions puntuals. No? Però ara aquí em vull limitar a explicar una mica els avantatges de tenir això, de tenir aquesta obra en línia. Bàsicament és això. No? I com qualsevol obra en línia, en fi, l'eina màgica és el control F. És a dir, aquí el control F no es pot fer genèricament, és a dir, has d'entrar a cada capítol per fer la cerca corresponent, però en qualsevol cas, en fi, hi ha un abans i un després de la manera de treballar a partir del control F. No? Bé, aleshores, doncs, un altre avantatge de tenir l'obra en línia, sobretot respecte al paper, és que doncs, tu des de l'ordinador t'amplies la lletra i pots llegir molt més fàcilment que en el paper, perquè amb l'edat, diguem-ne, doncs, precisament aquest manual en línia té una lletra bastant petita. És a dir, sembla una obvietat, però no ho és. És a dir, és molt pràctic poder-te ampliar la lletra, no? I en el llibre això és complicat, i no diguem ja en les notes a peu de pàgina, que encara la lletra doncs encara castiga més, ens castiga més la vista. No? Bé, llavors poso exemples concrets que et pots trobar treballant en un... Bé, jo ho dic des d'un diari, no? Des d'un mitjà de comunicació, però també et pot passar doncs, editant un llibre des de casa, perquè també es fa molta feina des de casa, en aquest sentit. I, per exemple, trobes que has de consultar, aviam, la consulta en el fons és la mateixa, és a dir, abans la feies en paper i ara la fas en línia. La diferència és que en línia doncs, és més còmode, primera, perquè ho tens a la pantalla, segona, el llibre, doncs, malgrat els intents analítics i tot això, doncs, bueno, doncs, també a vegades és difícil, no? O trigues més. És cert que també has de tenir un cert coneixement del manual per entrar en el capítol corresponent per poder fer la cerca. De totes maneres, un cas pràctic, no? Tu estàs escrivint, estàs allà editant un text i t'apareix una paraula en anglès que es parteix a final de línia, en anglès o en alemany, per exemple, no? Bé, aquest manual té la gràcia que hi ha un capítol dedicat a la partició de mots a final de ratlla on hi ha, com, hi ha els criteris de partició d'unes quantes llengües, 8 o 10 o 12 o 14, ara no recordo exactament quantes. No? Però bé, aleshores, bé, doncs és això, tu vas partició, és a dir, entres en el capítol, no? Partició, mira, si Josep Maria, tu pots fer de... entres aquí, entres al PDF, sí. Fas control F, alemany, i llavors et trobaràs... Pots ampliar, també. Pot ser, exacte, ara. Fes control més i ara fes control F, alemany, veuràs tu. Alemany. Veus, control F, alemany. Torna-hi. Veus, i ara aquí la partició de mots en alemany, no? Llavors aquí, doncs bé, doncs, teniu doncs, tots els diftongs, triftongs, separables, no separables, dígrafs, els que són separables, els que no. Bé, és una manera més còmoda de fer la consulta del manual en l'aspecte aquell concret en què t'interessa. No?
Bé, altres exemples, és a dir, us posaré diversos exemples de consulta en línia perquè veieu, alguns són puntuals de la feina que estàs fent, no? Però altres poden ser també d'interès que tens tu per dir, aviam, això com funciona exactament, no? Tu en un moment donat pots tenir curiositat per saber com, què passa amb el punt i coma, el signe de puntuació, signes de puntuació, Josep Maria. Anem. Capítol 7. El punt i coma és un signe, de puntuació bastant com ho diria, menys tingut, diguéssim. No? És a dir, un signe de puntuació, clar, com que està entremig, entre el punt i la coma, doncs la gent no fa servir punts o fa servir comes. I en canvi el punt i coma és un signe de puntuació molt útil i tu en aquell moment pots tenir la necessitat de dir, aviam, quin és el recorregut d'aquest signe de puntuació, no? Per exemple, us trobareu autors que el fan servir doncs, sistemàticament. La Virginia Woolf, per exemple, és una entusiasta usuària del punt i coma i li dona un rendiment fantàstic en aquelles frases tan llargues que fa servir i que són sintàcticament perfectes. Però vull dir, el punt i coma, no? Llavors aquí, doncs, bé, tornem-hi, capítol 7, entres en el PDF, llavors el punt i coma, i aquí us trobareu fins a 8 funcions del punt i coma. Fins a 8 funcions i 10 exemples que van del 134 al 144 on doncs, bueno, tu descobreixes doncs, quin és el recorregut que pot tenir aquest sinó. Llavors al començament ja trobes aquella definició tan senzilla que diu que és aquella pausa intermèdia en l'entonació més breu que la del punt i més llarga que la del punt i coma. No? Però bé, després d'aquí tens una casuística de 8 casos, 8 funcions diferents i després una exemplificació, dic 10 exemples, però cada un dels números també pot tenir diverses lletres. Tot això ja ho teníeu en paper, és evident, però ho dic perquè, aviam, en la situació del manual en línia, és a dir, quan tu tens un text en línia, et convida molt més a navegar-hi, et convida molt més a consultar-lo que no pas si has d'anar remenant allà el paper o has d'anar a buscar el llibre o de vegades aquest llibre finalment te'l trobes a sota de la pantalla perquè et puja a la pantalla i et serveix per evitar el dolor de cervicals. Això és una escena que fa riure però que existeix, és a dir, passa a totes les redaccions de diaris que els diccionaris que no estan en línia en aquests moments ja estan a sota de la pantalla perquè tu puguis mirar més alt. Per exemple, jo què sé, un altre exemple, majúscules i minúscules. Normalment cada editorial, cada mitjà de comunicació, cada llibre, cada entitat d'aquestes que fan textos tenen els seus llibres d'estil, no? Però no ho preveuen tot. Si tu vols tenir una idea general sobre com va la cosa de les majúscules i minúscules, doncs no ho sé, pots tenir el problema de dir edat mitjana. Et trobaràs la meitat de llibres i de textos sobre història que fan, bueno, els llibres d'història ja tendeixen a fer majúscula en edat mitjana, no? Però els mitjans de comunicació no. I llavors, bé, doncs aquí vas a mirar, aviam, nosaltres com ho vam resoldre això? Però ho vam resoldre a partir d'uns criteris, també, no? És a dir, tu trobes aquí la solució de bueno, aquests que fan, que no són de cap empresa, diguem-ne, és a dir, en aquest sentit som neutrals, diguem-ne, no? Diu, aquests que fan això. I per què ho fan? Home, mira, doncs perquè tenen com 7 o 8, 10, 12, 14 categories diferents, casos diferents de com poden anar això de les majúscules i les minúscules. No? Doncs bé, el mateix passa amb revolució. No? Si busques revolució, control F, revolució, dius, home, mira, ho posen en majúscula. Però si tornes a clicar revolució, és a dir, ho posen en majúscula, dius revolució francesa. Molt bé, majúscula. El següent, Josep Maria, Revolució Francesa. Torna-hi aquí, veus? Però si hi tornes, dius, mira, fan una distinció entre el següent. Ves tirant avall. Aquí, És a dir, distingeixen Revolució Francesa, però la Revolució Francesa de 1830, no? Doncs bé, és una manera fàcil i ràpida de veure que, bueno, abans d'anar fent control F, doncs tens una visió més global de la consulta que estàs fent de la que faries en paper. No? Aquest és una mica l'objectiu. El mateix passa amb les abreviatures, no sé, capítol 9, com abreujo abreviatures, hi ha qui ho fa AB baixa, hi ha qui ho fa AB DA, hi ha aquests com ho fan, no? Aquest és el manual d'estil, que no es casen amb ningú, vull dir que no pertanyen a cap empresa concreta, no?
Doncs bé, ara ens hem casat més amb l'institut, per això, eh? I ara tenim un paraigua aquí que ens acull i del qual i n'estem molt agraïts. Doncs bé, vas a Avinguda. Tu a Avinguda Breujat potser no ho has de fer servir, però tu estàs treballant en una empresa i et trobes que et ve algú que està fent una carta, la secretària del director, que diu, com ho abreujo això, no? O que li fa una carta al president, li envia una carta al president de la Generalitat, diu, com s'abreuja, molt honorable senyor, no? Doncs bueno, tu vens aquí, cliques Avinguda, trobes que és AB per l'adreça, i si cliques molt honorable, coses honorable, doncs ja trobaràs que, ostres, doncs mira, doncs fan M punt, no, a més trobaràs coses divertides. Però trobaràs que pots fer M.H.SR. o pots fer M.HBLE. Que em sembla que és la més habitual, SR. No? Bé, doncs, solució trobada, diguem-ne. No? Els noms propis estrangers d'entitats, els traduïm o no els traduïm? Els diaris això és constant. Universitat Autònoma de Madrid o Universitat Autònoma de Madrid. És públic, és privat? Què fas? Bueno, vens aquí, busques el capítol 11 més enllà de si trobes el cas concret que busques, bé, doncs també tens tota una casuística de criteris en relació amb tot això i llavors, bueno, a partir d'aquí pots determinar què pots fer. No? Una qüestió bastant habitual en els diaris és com ho fem per escriure els noms russos i àrabs, sobretot. No? Bé, aquí hi ha un capítol dedicat a això, que en parla una mica, i aquí ara se m'acudia, Josep Maria, que aquí en nous continguts podem remetre els tres documents que té l'Institut sobre és un cas clar, perquè és afegir informació, diguéssim. No? Nosaltres expliquem més o menys com s'ha de fer, però la casuística concreta, com que tenim en línia, l'Institut té en línia els tres documents sobre com s'han de transcriure els mots russos, àrabs i hebreus, doncs és una informació nova que podrem donar a partir d'això. No? Seria un exemple de contingut nou que no hem afegit, però que ja afegirem. Bé, no ho sé, vaig ràpid perquè si no el Joan no podrà parlar. Dubtes que tens sobre aviam, com s'ha de citar el nom d'una sinfonia, no? La inacabada de Schubert, com ho fas? No? Doncs bé, estem al capítol 13, un fantàstic capítol que parla de notes, remissions i referències bibliogràfiques i d'obres musicals. Jo com a aficionat a la música estic molt content d'haver posat aquí obres musicals com a cosa a part, diguéssim. No? Doncs mira, veus, està bé, no? És a dir, li dones un d'allò. No? Doncs bé, aquí descobreixes allò. Cursiva, sinfonia número 8 en si menor, el siquet en minúscula, és una informació. Els llibres de música a vegades ho posen en majúscula, a vegades en minúscula, mira, aquests que som nosaltres quatre, decideixen quan, per algun motiu, doncs bé, aquest si menor va en minúscula. No? Bé, doncs tens la manera de saber com va això. No? Als diaris també passa molt que fas gràfics i has de fer ordre alfabètic. A vegades pots tenir dubtes sobre com és l'ordre alfabètic. No? Placa va davant de plaça o va darrere? No? Doncs bé, doncs va davant. I aquí ho expliquem. No? Cella va davant de cel·la o va darrere? Doncs va davant. Amb això que passa sempre quan es fan gràfics sobre poblacions que van sortint, no? Una ordenació contínua o discontínua. Santa Coloma abans de Sant Adrià o Santa Coloma després, no? Depèn de si fas un criteri o fas l'altre, però aquí ho tens, ho trobes. I navegant vas passant d'una cosa a l'altra i bueno, et vas familiaritzant amb tota aquesta casuística. No? Bé, i em queden dos exemples, o tres. Un, l'ús del guionet, per exemple. Bé, l'ús del guionet ja sabeu que històricament ha sigut un no parar de fer canvis i de dubtes, i fins i tot ara, després de l'ortografia, doncs hi ha qui discuteix segons quines coses. No? Doncs bé, aquí és on es veu, en el capítol aquest del lèxic, és clar, que és una part bastant històrica, però és fins i tot divertit veure com ha anat evolucionant l'ortografia del guionet en segons quins casos, en el cas dels prefixos, per exemple. No? Bé, doncs aquí no és tant la consulta ràpida, aquí ja és per entretenir-s'hi, però sí que em fa gràcia, sí que ho he apuntat perquè em fa gràcia veure o haver descobert que nosaltres aquí, ja fa un quant temps, i sabent que la gramàtica ja es feia i com aniria la cosa, no?
ex-viceprimer ministre, com ho escriurem, no? I aquí, a l'edició en paper, i aquí també es veu, veureu que posem ex-vice-primer ministre amb una vírgula al davant perquè no les teníem totes, diguem-ne, no? Finalment, l'ortografia de l'Institut diu que ha de ser així, com sense la vírgula, diguéssim, ex-vice-primer ministre. És això, ara entraríem en un altre debat, perquè això també ja sabeu que i si no ho sabeu, en fi, és una cosa discutida, no?, amb els que ens dediquem a aquestes coses, perquè, clar, primer ministre és un sintagma trabat, l'ex, si poses ex-primer, és a dir, l'ex, segons la normativa hauria de ser ex-primer tot junt ministre, i sembla que no és més efectiu el primer, però el guionet no sé si ho arregla gaire, perquè també estàs trabant ex-primer i deixes ministre al marge. Això fa que alguns diaris, com ara l'Ara i el Periódico, decideixin fer-ho separat, passant de la normativa que s'acaba de publicar. Però bé, no deixa de ser, aquí tens tota una història de com ha anat això de l'ús del guionet, no? I després, finalment, nosaltres en el capítol del lèxic estàvem molt preocupats per establir uns criteris lingüístics que servissin d'alguna manera per determinar fins a quin punt moltes paraules que eren usuals i que d'alguna manera nosaltres intuïem que havien de ser el diccionari i no hi eren, doncs poguéssim establir uns criteris de com es diu això, d'acceptació un dia de la secció filològica d'aquests termes, no? I bé, en aquest capítol, a la quarta edició, ja vam haver de canviar tots els exemples que posaven de futures acceptacions perquè ja estaven acceptats, no? Llavors aquí en el quadre resum, a la nota 49, aquí a la nota 49, sí, has d'anar a la nota 49, fes 49, no, quadre resum res, perquè això és molt, clica 49 aquí, ja veuràs, un 4 i un 9, 49, mira, puja una mica ara, doncs mireu, a la quarta edició vam haver de fer aquesta nota que deia, sembla prou significatiu que el diccionari de la llengua catalana de l'Institut hagi incorporat posteriorment a l'aparició de la primera edició d'aquest manual la major part dels exemples que apareixen en aquest equívoc, no? Per exemple, comodí, decorat, auditar, ferri, audiència, suposar, banyador, agramatical, voluntariat, tot això no hi era el diccionari, i nosaltres ho havíem posat com a exemples, autoria, hipermercat, acollida, així com misto, afició, immers, gestionar, arreglar, caldo, entregar, seguir, per cert, seguir devia ser seguir per continuar, suposo. Per cert, carril, requadre, i en la segona edició hi van incloure verdureria i clientelisme. Doncs jo ara, 10 minuts abans d'arribar aquí, he descobert que en aquests exemples que hem posat ja n'hi ha un parell que no sé com ho farem, però ja hi són al diccionari, que és comptar amb el sentit de tenir, de disposar, i l'altre, ja que el tinc aquí apuntat, la carpa, la famosa carpa, que només era un peix, i finalment, segons l'Institut, segons el DIEC 2, ja és un embalat de circ. Diguéssim, Bé, aquí és per explicar que, bueno, tenir uns criteris en la discussió aquesta eterna entre l'equilibri que has de fer entre la norma i l'ús, perquè tu has de ser fidel a la norma, però al mateix temps has de tenir en compte l'ús, sobretot quan estàs en un mitjà de comunicació, doncs, bueno, això ben portat, doncs et porta que el diccionari un dia t'acaba donant la raó, i en aquests casos ens l'ha donada. I bé, i amb això em sembla... Bueno, una cosa curiosa, una cosa que us pot divertir és que aquest control F us permet veure com escrivim, també, no? És a dir, si voleu descobrir si aviam, davant d'infinitiu fem per o parar, doncs us podeu anar entretenint a veure quins capítols hi ha per, quins hi ha parar, o si resulta que tot està unificat o no, i segurament trobareu coses que nosaltres no hem sigut capaços de trobar en procediments tradicionals. I ja està, moltes gràcies i... Molt bé, moltes gràcies. I ara en Joan Costa, que ens parlarà de l'obra en general, però especialment dels aspectes relacionats amb la docència. Endavant. Bé, no patiu, perquè jo parlo d'una funció que també pot fer el manual d'estil, que no és la que fa normalment un manual d'estil, que és com es pot aprofitar per la formació d'assessors lingüístics. Jo he estat professor
en el postgrau de l'Autònoma i també a la Universitat a la Pompeu Fabra, a la Facultat de Traducció, tenim una assignatura que es diu Edició i Revisió de Textos. Aleshores, jo abans de començar volia fer un petit apunt. En Josep Maria ha fet servir un nosaltres, que volia ser inclusiu, però que de fet cal interpretar com un nosaltres de modèstia, perquè tota la feinada, no només de posar les 1.400 pàgines aquí dins, sinó de recollir des del 2009, que la gent li feia comentaris i també doncs, propostes i dubtes i consultes, ell té un exemplar que no s'hauria de perdre, que és un exemplar amb tot de pòstits i indicacions i el quadre de l'apòstrof, no sé com t'hi entenies, és a dir que normalment aquest llibre et diuen que ets mestres et al. Jo sempre dic que sóc un et al. I jo crec que si des del 2009 fins al 2019 s'ha pogut arribar en les condicions en què s'ha arribat, doncs, home, en part també és el que apareix en primer lloc, que és el capità, no?, de la nau, i els altres doncs, en algun moment ens ha consultat coses, però vull dir, hem viscut molt bé. Jo crec que això s'ha de dir. Aleshores, així com el Ricard doncs, prové d'un món on tot és per abans d'ahir, jo sóc molt feliç perquè provinc del món acadèmic on a vegades les coses, doncs mira, si no es fan, tampoc no passa res. Aleshores, per tant, la perspectiva també és molt, molt diferent. No? On sí que estic d'acord absolutament amb una cosa que ha dit el Ricard, i això en el món acadèmic és absolutament fonamental, és que si una obra no està en línia, l'alumnat que tenim ara no et consulta. I això, per tant, és un pas molt important i no sé si em fico o no em demanen, però altres obres que també són de molta referència, estic pensant en l'ortotipografia, no sé si hi ha algú de la competència entre el públic, doncs també seria molt bo que es pogués fer una operació semblant, és a dir, que l'alumnat pogués consultar amb aquesta facilitat aquestes obres. Per tant, una primera alegria per mi com a professor d'edició i revisió de textos és que ara podré dir a l'alumnat: mireu el manual, i no em podran dir: oh, és que només hi ha 3 exemplars per 80 persones. No, ara s'ha acabat. Aleshores, en una altra assignatura amb l'equip de la Universitat Pompeu Fabra fem una activitat de valoració dels materials lingüístics i avaluem 4 aspectes. Aleshores, el manual d'estil també alguna vegada hem fet aquest exercici i hi ha dos aspectes en els quals el fet d'estar en línia no hi ha afegit cap canvi. Un és la claredat, és a dir, si el que diem s'entén o no s'entén i si es pot aplicar o no es pot aplicar. Això tant és a la paper com a l'obra digital. El que en diem autoritat, és a dir, qui som nosaltres per dir el que diem. El que en Ricard hi ha fet referència i m'ha agradat molt que es mantés els criteris d'acceptació de mots, perquè si coneixeu una mica la història de la correcció, doncs érem 4 persones que veníem de mons molt diferents i de vegades amb criteris molt diferents. I jo crec que cal, des del punt de vista de l'autoritat, cal recordar que això és una obra de consens, no? És un 4x4, perquè són 4 autors i hi havia 4 editorials, no? I aleshores és un et al que és un 4x4, no? Un Josep Maria, mestres et al, 4x4.
També recordaré la batalla de l'interrogant inicial, que si us vaga podeu consultar i veureu que hi ha dues o tres pàgines on expliquem totes les posicions i per què i per què no. Això, per tant, també, diguem-ne, un dels valors de l'obra a l'hora d'explicar les coses en el món acadèmic i en el món didàctic és que expliquem, moltes vegades explicàvem coses. No em puc estar de parlar del guió estilístic, del guionet estilístic. Així, ens trobàvem els dissabtes al matí i arribava l'hora d'esmorzar i dir, va, fem el guionet estilístic i ja està. Doncs no vam arribar a l'hora de dinar i el guionet estilístic no estava. És a dir que des del punt de vista de l'autoritat, diguem-ne que és una obra de consens. Aleshores, on sí que hi ha dos aspectes més, dels quatre que dic que serveixen per valorar una obra. Una és l'exhaustivitat, és a dir, si és una obra que tracta amb prou profunditat el tema de què parla. Evidentment, tal com ha explicat en Josep Maria, doncs hi ha els continguts nous, hi ha aquestes remissions a altres obres, especialment de l'Institut, on el lector pot acudir, però no sé si ho has fet a propòsit o et fa por que facin servir. Hi ha una etiqueta que posa contacte, que la gent no se li despertin expectatives. Hi ha una adreça de correu electrònic, això es podia dir? I per tant hi ha una invitació a fer consultes i a fer fins i tot això, comentaris. És a dir, que si algú en l'exercici de la seva professió o per exemple perquè de cop i volta se sent graciós, i ara posaré un cas que no sé si la gramàtica acaba de resoldre. Jo fent un correu electrònic amb algú de confiança, soc un arregle ciris trencats. Silenci. Com s'escriu això? És a dir, no? Un compost, verb, però la segona part no és un sol nom, sinó que és un... que en diuen ara una locució, no? I després, esclar, pensant, cura ulls de poll. Aquest és un cura ulls de poll. Bé, t'ho deixo, ho trasllades. Bé, aleshores, per tant, jo ara podria escriure manualdestils@gmail.com i dir, escolta'm, podríem fer això. Per tant, l'exhaustivitat és a dir, d'entrada és la mateixa amb alguns afegiments respecte a l'última edició en paper, però hi ha aquesta possibilitat d'escriure. Sapigueu que, evidentment, qui hi ha darrere de l'adreça serà en Josep Maria, i aleshores, si no se'n surt, doncs, i tal. Anirem als i tal. Per tant, un petit homenatge al Josep Maria. On evidentment el quart aspecte que sempre valorem en les gramàtiques i en els manuals és el que en diem ara navegabilitat, i ara aquí és claríssimament el cas on l'obra guanya moltíssim. Tant en Josep Maria com en Ricard ja han fet al·lusió a les cerques amb control F, jo venia tot content perquè pedia això. Jo crec que puc complementar, si vas a l'índex analític, perquè es pot entrar a l'índex analític? És igual. Perquè des del punt de vista del context acadèmic serveix per descobrir que on es parla de determinats continguts,
tot i que no sigui l'entrada, no? És a dir, l'índex analític, si per exemple busques cursiva, clar, primer arribarem a tot l'entrada cursiva, però després, si pots anar baixant, veus, acotacions, doncs amb aquest sistema del control F, saps que la lletra cursiva, és a dir, és una manera, una visió complementària. D'acord? No sé si... abans t'he preguntat si es podia entrar a la bibliografia i no m'has contestat. És que, com que el 23, veure, no queda gaire bé, oi, que un dels autors... Perquè és que remet al CD-ROM. I mira, això també servirà per comentar-ho. Que vols l'apèndix o no? No, en principi la, jo volia la grossa. Veus? Sí, però veus que aquí a la dreta et remet al CD-ROM? Perdoneu, això és coses del directe. I ara què? Ah, per això. El CD-ROM? Aquí, a l'apèndix. Ah, veus. Això era el CD-ROM. Ah. Bé, doncs ara, per exemple, posa la paraula... Ah, sí, és això, sí. Doncs, a veure si tenim sort, la paraula English. A veure què passa. Això ho volia, doncs, volia preparar a casa. Sortirà molts cops, eh? Molt bé, doncs, veus? Això, si voleu, per exemple, clar, està ordenat pel cognom, no? Però, oh, a veure si hi ha coses en anglès. Doncs mira, fem aquestes... I aquí descobrim que hi ha una guia de conversa mèdica català, anglès, castellà. I n'hi ha fins a 10 més. Bé, és igual, no cal que... Aleshores, si entrem des del punt de vista del professorat, el que és fabulós és que l'alumnat ja no té cap excusa, no? I fins i tot, no sé si algú, m'ha semblat veure que algú consultava el mòbil, l'estàveu consultant pel mòbil, fabulós. És a dir, que per fer referència a continguts que vulguis treballar, es pot tenir un accés immediat, dins i fora l'aula. Molts alumnes ja venen amb el portàtil i o amb el mòbil, no? I a més poden tenir les obres de l'institut. Pots tenir tot l'alumnat connectat al manual d'estil i tu projectar-lo com estem fent ara, i això, evidentment... No cal, no passa res, ja tothom sap qui sóc ja, no? I això et dona una agilitat a l'hora de comentar. Per això, diguéssim, el que dèiem, no? Si no estàs en línia, no existeixes. No? També és un accés sense restriccions, no sé si ho has dit, però cada capítol us el podeu descarregar. Això, per tant, si algú doncs el vol descarregar, doncs ho pot fer. I insisteixo també amb l'alumnat. Aleshores, nosaltres... en la signatura d'edició i revisió de textos els fem fer als alumnes una mena de manual d'estil i aleshores ara ja no tenen excusa. No, és que no hi ha exemplars. No, ara hi ha exemplars per tothom. Des del punt de vista didàctic, estrictament didàctic, això també ens permet adoptar una perspectiva que ara està bastant de moda, que és l'aprenentatge basat en problemes. És a dir, que com que tenen accés, aquest accés tan fàcil a l'obra, tu pots plantejar un cas real, fins i tot un text, i aleshores es poden, un cop saben com funciona l'obra, doncs en grup o individualment, i fins i tot aprofitar les sessions pràctiques, doncs hi vas... els vas aconsellant, no? Entres al mòbil, mira, no, t'has equivocat, això hauries de tenir en compte tot això. Per tant, és, ja podríem dir, un abans i un després. I una última cosa que volia dir,
per acabar, és que el PDF, això no sé si ho puc dir, però en tot cas ho dic, pots copiar els fragments de text. Aleshores, això... No? Doncs no ho dic. Bé, doncs no es pot copiar. Bé, aleshores, bàsicament em sembla que amb això jo és tot el que podia dir de la possible aplicació didàctica. És més una visió simètrica, no?, de la pressa de la gent que treballeu i la tranquil·litat de la gent que pentinem el gat. Que penseu. Moltes gràcies, molt interessant. Dues coses que m'han semblat que donen valor a aquest manual d'estil. Per un cantó he vist alguna data que és d'avui mateix, vol dir que avui mateix heu estat incorporant coses? No, o... hem posat com a data d'arrencada. Ah, d'acord, perquè em semblava que això ja era el sumum, no? I l'altre aspecte, el fet aquest de que certes coses es poden d'un dia per l'altre afegir, i per això comento que la gramàtica de l'Institut estarà en línia molt aviat, que l'essencial ja hi és, etc. No? Hi ha una cosa que no m'ha agradat per això. Segurament que hi heu treballat molt, però això que edat mitjana sigui en minúscula, i jo no sóc historiador, però clar, quan veus un senyor d'edat mitjana, llavors què? L'edat mitjana de la història i l'edat mitjana del senyor o de la senyora? Però vaja, suposo que hi heu treballat força. I una mica per quan feies tu aquestes preguntes de paraules compostes, com s'escriurien, a mi em passa molt sovint com a traductor de textos anglesos, sobretot americans, que hi posen el super i el hyper i el que sigui davant, a l'hora de traduir-ho, si el català o el castellà sona fatal, no? Un super, mega, el que sigui, no? I són textos seriosos, no vull dir això que diuen els crios de vegades, no? Com ho faríeu? Un super, mega, màxim... Ara sense guionet. Sense guionet. I sense enganxar. Enganxat. Sí, sí. Va, això és un embarbussament segur. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Ja heu vist que hi ha molta feina que l'han fet divertint-se, tal com s'ha vist aquí, i que ens ajudarà molt els que escrivim i els que de tant en tant tenim dubtes o no sabem com resoldre alguna cosa en concret. Des d'avui mateix la poden consultar en línia. Moltes gràcies als autors i esperem que l'ús faci aquest mestres i tal, que sigui tan conegut com el Coromines, etc. De tota manera, els crèdits, veureu, la referència bibliogràfica recomanada que abans us l'he posada, no és mestres i tal, Molt bé. Moltes gràcies.